Avui ho farem d'una forma molt breu i molt ràpida, més que res perquè fer un acte així més distès doncs tampoc és el lloc per enrotllar-nos. D'aquí poc rebreu a casa el programa de Festa Major, on tindreu detallades les hores i totes les activitats. Mencionarem de manera ràpida les activitats i els concerts que fem, però hi ha moltes entitats que són les que mantenen vives també a la nostra Festa Major i a les que des d'aquí agraeixo, que també fan moltes activitats i que apareixeran en aquest programa i que anireu veient-les a les xarxes els propers dies. Ara demano que m'acompanyin la regidora de Cultura Emma Duran i la regidora de Joventut Laia Montes, que entre tots tres us explicarem rapidíssimament, i dic rapidíssimament perquè ens hem marcat 2 minuts i prou perquè no s'us faci pesat això, us explicarem els principals concerts i qüestions que hi ha a la Festa Major, així que anem endavant. Hola, hola? Sí. Bé, bona tarda a tothom. Des del Departament de Cultura ja sabeu que ens centrem en les activitats de dia. En aquest cas, doncs tenim un munt d'entitats culturals que participen al llarg de la Festa Major. Tenim els gegants, tenim les sardanes, és a dir, hi ha un munt d'activitats organitzades per les entitats, però en quant al departament, i deixeu que així no em perdo, recuperem en aquest any el teatre, és a dir, tornarem a tenir teatre. A la Passió el dia 21 al vespre tindrem Per fi sol de Carles Sans. Si no el coneixeu per nom, en aquest cas segur que són el Tricicle, i és un dels 3 personatges del Tricicle que vindrà al Teatre de la Passió per representar-nos la seva peça Tot sol, que es diu Per fi sol. Després també tenim els tallers de cultura matinals que vam començar l'any passat. Si bé sabeu, doncs aquest tema de la serp estricadora és aquest fil conductor que estem intentant promoure perquè grans i petits gaudeixin de la Festa Major i hi hagi també activitats durant el dia i la tarda. Per tant, aquests tallers culturals es mantenen els 3 matins, és a dir, el 21, 22 i 23, i tindrem com a fil conductor la serp estricadora, també incorporant el tema de la dansa, que això ja sabeu que des del Departament de Cultura ho estem intentant també promoure. Després, en quant al sopar de la Foguera i la Foguera de Sant Joan, tenim una novetat que és el canvi d'ubicació. En aquest cas, farem tota aquesta celebració al que és el Parc dels Estricadors. Per aquell qui no us soni, és el parc que hi ha a la pujada cap al Blanchard, per dir-ho així. És un parc que no fa massa que està construït i tenim allà un ambient molt maco. Per temes de seguretat, en quant a la foguera, ens han indicat que aquest era l'espai idoni i també tindrem prou espai per fer el sopar, per celebrar una bona foguera. I les 3 colles de diables, com no, altres 3 entitats que participaran, doncs ens faran com un seguici fins allà dalt per fer també la foguera de Sant Joan. I bé, després simplement indicar-vos que mantindrem també, com no, les activitats infantils al vespre al que és el pati del Montserrat i que podeu comptar amb el departament pel que sigui, perquè ja sabeu que estem animats a qualsevol proposta, ara sí, de cara a l'any que ve. Moltes gràcies. Bona tarda a totes i a tots. Jo presentaré les activitats que realitzarem enguany des de Joventut. Començarem el dissabte 21 de juny. Aquesta nit tindrem aquí a Olesa a la Wineta, que pels i les que la coneixeu és una artista molt performàtica i ens farà un bon show. Després també tindrem amb nosaltres Parquineos, que portaran més tralla, però és la nit alternativa des de Joventut i per tant també estem molt contentes de poder comptar amb aquests DJs. I per últim, per acabar la nit, tindrem amb nosaltres DJ Rina. Després, el dissabte 22 de juny, enguany unim forces amb festes, amb el Departament de Festes, i juntarem el que era la Festa de la Ràdio amb la Festa de la Llum. I en el cas de Joventut, nosaltres portarem la DJ La Maki i el DJ Dylan Lorenzo, que ja ha punxat altres festes i que és un artista olesà ben conegut. I després, per últim, el dia de la Revetlla, el 23 de juny, tindrem un grup de versions que es diu el Rico Coco, Fades, que estem també molt contentes que estiguin amb nosaltres les Fades, i per últim la DJ Anna Gispert. I passo la paraula a Festes, des de Joventut això és tot. Gràcies. Bé, des de Festes és una cosa que ja havíem comentat amb anterioritat, com que el pressupost per la Festa Major és el que és. Un any mirem més cap a les bandes baixes de les edats, de la forquilla d'edat, i un any mirem més cap amunt, aquest any mirem més cap amunt, però hem tot i així buscat diversificar perquè tots els públics tinguin alguna cosa per anar a veure.
La festa major començarà el divendres dia 20 amb el pregó de festa major, que enguany farà l'escriptora olesana Elisenda Solsona, una escriptora que està sent un èxit de ventes a tot Catalunya pel seu llibre Mamàlia, i ella serà l'encarregada de fer el pregó de festa major. Llavors, el dia 21, el dissabte, a la plaça Catalunya, tindrem una estació de música que començarà amb la festa dels 80, passarà a ser la dels 90 i acabarà sent la dels 2000, de manera que agafarem amb un grup de versions i 2 DJs tota aquesta franja de cançons de tantes edats. Paral·lelament també tindrem els Papes and the Popos, que ja coneixeu perquè són d'Esparreguera, a la plaça de l'Oli, i també tindrem, per un públic que li agrada una cosa més relaxada, Blue Beard Band a la Rambleta dels Closos, que aquest és un espai nou que una de les nostres tasques és diversificar els espais de festa major i ens n'anem una mica cap als Closos i provarem la Rambla, que és un lloc molt agradable, de fer aquest petit concert. Pel que fa a diumenge, tal com ha dit la Laia, unim esforços des de Joventut i Festes, i el que és la Festa de la Llum, que serà diumenge i serà el tradicional seguici des de l'Ajuntament fins a la plaça Catalunya, seguirà amb la Festa de la Llum i es convertirà en la festa DJ, en la festa jove. Paral·lelament, a la plaça de l'Oli tindrem l'orquestra Marabú, que és una orquestra que molts us sonarà perquè toquen per tot Catalunya. El mateix diumenge, a la tarda, perquè això dels vesprejos ara està tan de moda que s'han de fer sí o sí, el diumenge farem un vespreig a la plaça de les Fonts. Pel que fa a dilluns, el dia de la Revetlla, tenim la Revetlla dels Tributs a la plaça Catalunya, on sumarem 2 tributs, el primer dels quals anomenat Tribut Los Mejores, on tindrem versions d'Estopa, de Melendi, del Canto del Loco, i després la Reina del Pop, un tribut a l'Oreja de Van Gogh. Ara que tots tenim a la boca la Leire o a la Maia, doncs tindrem el tribut aquí a Olesa. També tindrem, per celebrar la Revetlla, amb el ball de festa major, a l'orquestra, ara no em surt el nom, a l'orquestra Rosaleda, exacte, Rosaleda, perdoneu, és que n'hem tingut voltes, l'orquestra Rosaleda. I per acabar, el dia 24, els tradicionals tastets de festa major, a Cal Maner, i per tancar la festa major, un castell de focs de comiat. I aquesta serà la festa major i ja anirem desvelant més cosetes entremig. Jo per tancar l'acte li passo el micro a l'alcalde, espero que gaudiu moltíssim d'aquesta festa major que costa tant de preparar. Bé, poca cosa que em queda més a dir. Crec que s'ha presentat una festa major magnífica. Tindrem 5 dies de festa major que podrem gaudir. Una festa dedicada per tots els públics, una festa on intentem ubicar espais nous a la festa, afegir espais nous perquè els diferents barris puguin tenir també part a la festa major. Una festa que podrà gaudir tothom de manera inclusiva. Esperem que podeu gaudir molt de la festa major. També tindrem en horari molt d'hora al matí per aquells nadons que no saben anar a dormir tard i que es lleven molt d'hora i els pares els puguin portar un parell de dies on farem actes per nadons, que espero que també els pares i les mares i els nadons el puguin disfrutar. I per tant, només em queda dir-vos que gaudiu molt de la festa major i que sobretot la gaudim amb molt de seny i també molt de rauxa. Gràcies.